benjamins masculins nascuts l'any 2015. Que realitzarem aquesta distància també de 1.200 metres a circuit rodant. Pau, ja està quedant la pujada, vinga, Pau! Pau, va! Va, Pau Xiner, fòligues, fiesta! Va, Martí, apreta! Va, carinyo, molt bé, apreta! Va, apreta! Fent aquesta distància de 1.200 metres entorn al circuit.
Perdona.